1889 i la història que expliquem fa Anglaterra. Fa molt temps que va passar, trenqueu els ulls i fem un salt cap al 1889, al bell mig de la ciutat on sempre plou. Som a Londres. Comença Baker Street. Em dic Watson, doctor John Watson. Tinc l'honor de ser l'amic i cronista d'en Sherlock Holmes. Amb ell comparteixo aquestes habitacions i la major part de les seves aventures. Ahir a la nit en Sherlock Holmes va demostrar a tot el país que és el més gran dels detectius que hi ha hagut. No em facis riure. Com ho feu, Holmes? Com podeu fer deduccions tan brillants de petits detalls sense sentit? Una ment deductiva mai no descansa. És comparable a un instrument ben afinat, requereix atenció i pràctica. I com es pot afinar la ment? O fent-la treballar, amb problemes de lògica, equacions matemàtiques, endevinalles, jocs de paraules. Per exemple, doctor, ja que parlem de la ment, digueu-me, quin és el derivat làctic que va millor per desenvolupar la ment? Potser el iogurt? El iogurt? Com se us ha acudit, això? Perquè és molt bo per l'organisme i també per al cervell. Potser sí, però no és la resposta correcta. Hi haureu de rumiar més. Déu meu, quin escàndol! Oh, Déu meu! Què ha passat? La reina està bé. Sí, la reina sí. Un moment, qui és vostè? És en Sherlock Holmes. Sherlock Holmes? Senyor Holmes, afortunadament som aquí, la reina us necessita. Què ha passat, senyor Brown? Un robatori, senyor Holmes. Feu tancar totes les portes, ningú no ha de sortir del teatre. Senyor... Si es té paciència i no es va amb pressa, Seré si es sap pacient mirar i no es precipita, fins al veureu que final. es troba una resposta. No hi ha cap més secret que això. Tothom pot ser com Sherlock Holmes. És el formatge. De què en parleu, doctor? De la vostra endevinalla. És el formatge. Molt bé, és el formatge. Però quin formatge? Bé, seguiu-hi rumiant. Què, senyor Wilson? Preparat per anar a l'entrevista? No ho sé, no ho sé. Jo sóc un home molt de casa, sap? I sovint em passo setmanes sense posar un peu al carrer. Sí, i així no hi ha manera de treballar. Senyor Wilson, ha de sortir més, ja li dic sempre, s'ha de distreure. Gràcies, senyoreta Spalding, vostè sempre preocupant-se per mi. Li té raó. Ja veurà que bé que li anirà aquest canvi. Sortir de la merceria, aprendre coses noves, conèixer altra gent. I els diners? Sí, la veritat és que els diners no m'anirien malament, no. El negoci de la merceria va de baixa. Bé prou que ho saben, no?, amb la misèria que els hi pago. A nosaltres ja ens està bé el sou. Sí, l'important és que puguem estar junts, el meu germanet i jo. Sí, la meva germaneta i jo. Si voleu ser un més dels nostres, només cal que us hi afegiu. Canteu amb tots nosaltres aquest himne que així diu. Els pèls rojos tenim foc al cabell, l'estem bojos, tenim molta vermell. Els pèls rojos tenim foc al cabell, no estem bojos, els pèls rojos tenim el cap vermell. Sisplau, Cap allà, que les entrevistes començaran. Què, senyor Wilson? Així que vostè està aquí... copiant l'enciclopèdia britànica. Sí, senyor. Molt bé, home, molt bé. I per què ho fa, això? No ho sé. Vostè no sap per què fa les coses? És que el senyor Duncan Ross m'ha dit que ho faci. El senyor Duncan Ross m'ha dit que ho faci. I si el senyor Duncan Ross li diu que es llenci de dalt de baix a la finestra, també ho farà o què? No ho sé. Vostè no sap res, escolti'm. Miri, jo necessito els diners. Per què? No té cap més ocupació? Bé, tinc una merceria a la plaça Saxe-Coburg, però no em va gaire bé, sap? Ja, no m'estranya. Vull dir que ja se sap el petit comerç avui en dia, oi? I què ha fet ara? La tancada per venir aquí? No, els dos germans Spalding s'encarreguen de tot. Els dos germans Spalding? Sí, la Gladys i en Vincent Spalding, ells dos treballen a la meva merceria. I com s'ho fa per pagar dos sous si li va tan malament el negoci? És que entre tots dos cobren el sou d'un. Fa gaire que els coneix. No, només un parell de setmanes, però són molt bona gent. Ah, sí? Sí, de fet ells són els que em van parlar del Club dels Pèls Rojos i em van portar aquí. I en Vincent Spalding també és soci del club. Ja veu.
Molt bé, senyor Wilson, bon dia tingui. Bon dia. I faci una cosa, no sigui tanta noca. Sí, senyor Hopkins. Senyor Hopkins. I la feina? Continuo copiant. I tant, fins a arribar a la Z. Som-hi! Quina feina més apassionant copiar paraules del diccionari! On érem? Sí, la E! Ebenista, eclecticisme, eclipsi, encert, eixut, entès, emoció, enganyar-se, esponja, embut, encès. Fabricant facial, factura, frenopàtic, filipí, fam per unfusió, fatal, filaberquí. Gana, garrí, galopar, guineu, garrofa, garfi, garroc, graduació, glob, glicerina, genolls, amic, garrafa, gat, brum, goril·la, gros i gos. Uau! Doncs jo sé el que vull i no vull un petit cafè. I un cabaret? Teatret! No. Espera. Un gran teatre prop a l'òpera. Bé, i ara què hem de fer? Ara, què us sembla un entrepà? Un entrepà? Sí, i una tassa de cafè, tinc molta gana. Per cert, ja ho tinc. N'estic segur, vaja. El formatge podria ser el parmesà? N'esteu segur, el parmesà? Per què hauria de ser el parmesà? Per allò que diu mens sana incorpore sano. Doctor, quin acudit tan dolent! Però no aneu desencaminat del tot